De l'any 40 fins al 70-75, això era la vida del poble. La gent esperava que el dissabte i el diumenge vinguera per vindre al teatre. Este teatro era divino. On està aquell teló de boca i aquest pati de butaques en aquells palquets, 3 palquets a cada costat, tan coquetó, la conxa d'apuntador, quan el teló s'alçava. S'encenien les candilejes, les diables. En aquell blanc que ho envoltava tot, no? En un escenari de fusta vella, molt treballada, molt matxacada, en uns telars, jo crec que mítics. José Elías, que además era el jefe local de la Organización Juvenil Española, y 4 locos més, que érem uns crios, pues, volíem fer teatre, no? I jo tenia, quan els començàrem en aquella època, pues, 16 anys. M'encontrava com si estiguera en ma casa. A vegades m'estava millor així que en ma casa, perquè a vegades, com era xicoteta, me renyien i així no. La veritat. Al principi somiava con actuar, vaig fer teatre sí, vaig fer teatre en l'auditori, vaig estar en moltes companyies. Després, quan anava al Principal de València, jo pensava, collons, algun dia jo estaré en aquest escenari. He estat, vull dir, els somnis, els passers a poc, no? Si algú es comença de jo vull guanyar un Òscar o me'n vull anar a Hollywood, jo crec que complica més arribar, no? a qualsevol cosa, no? Mirant-ho en perspectiva, per almenys n'hi haurien 16 personatges dins de l'escenari. La llàstima va ser que tal esforç només se va representar una vegada. Teníem que haver tirat una miqueta més del fil i haver pogut fer aquesta obra més vegades i potser en altres escenaris, però no eren professionals, clar. T'has de forçar tu a recordar per què estàs fent això, què volies fer, per què vas decidir en un moment determinat dedicar-te a contar històries, perquè cal recuperar el plaer d'aquelles primeres representacions, t'omplien i et feien gaudir com a lo millor després no has pogut gaudir més treballant professionalment. Què vol dir que un poble tinga una activitat teatral? Pues que és un poble que pensa encara que la gent estiga desperta, que la gent estiga sensible. Per mi és un poble que té sentit comú, que és aquest sentit que no se sap on està, però que si se perd, mamma mia. Així va ser la primera vegada que jo vaig dirigir. Me'n recordo que dirigia amb tanta efusivitat que vaig trencar la batuta, no? La batuta li pegué un colp i se m'ha trencat, no? Jo sí tinc molt bons records del teatre, no? Del casino, no? La veritat. Si no haguem tingut el teatre en quart, no haguem tingut ningú lloc on poder tocar. I jo crec que jo mateix, com els meus germans, meus cosins, molta més gent de quart, hem arribat a ser músics perquè han tingut un lloc on hem vingut a tocar, quan eren xiquets, quan estàvem a l'escola de música, i crec que és superimportant. També me'n recordo molt dels concerts de la banda, de ser xicoteta i vindre'm a veure concerts, de veure les fotos del meu iaio que tocava a la banda i que venia molt al casino, i veure les fotos del teatre, les fotos antigues, en blanc i negre. Sí, em vincle molt de cor.